Aquest cap de setmana és el moment de sentir-nos molt afortunats per tenir la sort de poder donar sang. Entre tots podem incrementar les reserves de sang. Just quan estan més baixes, torna la Marató de Donants de Sang 2.0 de Catalunya. Fins al 22 de gener, la campanya especial permet reservar hora a la plaça de Catalunya i seran de manera ininterrompuda tot el cap de setmana, de 10 del matí a 9 del vespre. I si per algun motiu no podeu donar sang, podeu col·laborar amb la campanya compartint el missatge a les xarxes socials. Milers de persones a Catalunya, cada dia, tenen la sort de que tu donis sang o tuits. T'esperem. I després de Sant Andreu arriba el torn de Sant Antoni, que està immers en la Festa Major. La benedicció dels animals és diumenge al migdia, però també hi ha visites guiades, activitats infantils i molta cultura popular. A més, la cursa popular de Sant Antoni arriba a la 38a edició i segueix en plena forma. A l'Apolo s'hi viu de nit, però a partir d'ara, els diumenges al matí, també obre portes per treure de context la música clàssica. El cicle de matinal s'anomena Morning Glory i durant 4 diumenges té l'objectiu d'actualitzar la música clàssica i oferir obres i compositors clàssics fora dels escenaris habituals. I no oblidem encara la música, perquè el Liceu programa de nou el Sweet Festival amb grans noms nacionals i internacionals. Serà el fruit dels dies que se'n va. Sopa de Cabra inaugura aquest diumenge el festival, que s'estén fins a l'abril. En aquests mesos passaran pel Liceu artistes com Johnny Hallyday, Antonio Orozco i Julieta Venegas. Activitats per a tots. Traceu un bon pla i gaudiu del cap de setmana.